L'Ajuntament de Borredà es farà càrrec de la neteja de manera provisional i pel que queda de l'estiu del tram principal de la Riera de Merlès, entre l'Hostalet i Sant Cristòfol. Aquest és l'acord al que han arribat amb l'Agència de Desenvolupament del Berguedà, organisme que coordina les actuacions sobre aquesta riera. En les darreres visites realitzades per tècnics de l'Ajuntament de Borredà s'ha pogut comprovar un gran nombre de visitants que tenen un comportament exemplar, però una petita minoria continua abocant les deixalles en qualsevol racó de la riera, fins al punt que el passat dijous l'acumulació de deixalles en mitja dotzena de llocs va fer aconsellable enviar un equip de neteja i de manera urgent. Cada dilluns, un equip de 3 persones procedents del Pla d'Ocupació, finançat per la Diputació de Barcelona, que donen servei a tasques de manteniment dintre el nucli urbà de Borredà, es desplaçaran a la Riera de Merlès per procedir a la neteja d'uns 12 quilòmetres per tram, sotmès a protecció especial. Aquest equip netejarà els espais d'estacionament, principal focus de deixalles abandonades. D'altra banda, l'Agència de Desenvolupament del Berguedà procedirà a col·locar aquesta setmana la senyalització de prohibició de circulació d'autocars en tot aquest tram. Igualment es col·locaran senyals informant dels punts de recollida de les deixalles.